Nosaltres, quan parlem del nou model productiu valencià i el canvi del model productiu, estem parlant d'una taula que tinga quatre potes. No? D'aquestes quatre potes hem repetit moltes voltes, una ha de ser la transformació ecològica de l'economia, l'altra ha de ser el benestar social, l'altra ha de ser la cultura i l'altra l'IMSI. Aleshores, en la pota de la cultura, el que volem és que un motor econòmic del nostre país siga precisament la cultura. Frontar models depredadors, models que han destruït el nostre territori, models que han generat moltes plusvàlues, una acumulació de capital en molt poques mans, un model que té com a motor econòmic el benestar social, l'economia sostenible i la cultura, el que fa és generar un model econòmic que no acumula capital en mans de pocs, sinó el que fa és redistribuir la riquesa. Per això nosaltres volem plantejar-vos que necessitem un pla estratègic de cultura, necessitem que això siga en una taula mixta on estigui l'administració, estiguin les universitats i tot el sector de la cultura, que és amplíssim. Ahir tenim ara l'observatori i tenim moltes eines que fan que el sector s'hagi unit, ja estiguem parlant d'actors, d'actrius, estiguem parlant de productors, estiguem parlant de qualsevol productor audiovisual, del circ, de tot aquest pla, no?, d'arts escèniques i després també, òbviament, tot el que suposa literatura, arts plàstiques, música i el que n'hi ha al voltant. No? Frontar un model en el qual se construïen palaus de l'òpera que valien molts milions, que valien 400 milions d'euros en un projecte total de 1.300 milions d'euros, de ciutats, d'arts i ciències, on ara tenim edificis, però ni tenim arts ni tenim ciències. I mentre se construïa aquest palau, se deixava de pagar a les societats musicals. Algunes, en aquest moment, en greus dificultats econòmiques i a punt, fins i tot, de tindre que tancar. Aquest és el panorama que ens anem a trobar. Per això entenc que necessitem un pla estratègic que faci d'aquesta tercera pota un motor econòmic, però també un motor de felicitat. No? Volem fer un pla de fidelització i creació de nous públics, de les arts escèniques, i això jo crec que aquest teatre és un lloc adient per a dir-lo, una xarxa d'associacions d'espectadors i espectadores que participen activament en el disseny també de les programacions públiques. No? Volem que se redefinisca l'Institut Valencià de la Música per potenciar i divulgar la diversitat musical del nostre país, no? I la creació d'un museu de la música que tant també han demanat els músics en el nostre país. Volem instaurar l'ensenyament reglat de circ. Tenim moltíssims artistes del circ que en aquest moment no tenen més remei que formar-se a través de projectes autodidactes o a l'estranger. I nosaltres entenem que, no, que este ensenyament reglat pot ser un altre espai on la gent puga, a través de l'art del circ, expressar i generar cultura. Volem una xarxa pública supramunicipal d'escoles municipals d'arts, de teatre, dansa, arts al carrer, música, arts plàstiques, audiovisual, fotografia i artesania. Com vegeu, tenim una idea molt holística, no?, de l'àmbit cultural, molt global. La creació del Circuit Valencià de la Música, amb dotació econòmica, perquè al final aquestes coses necessiten diners. Volem un pla estratègic de turisme cultural. Front al turisme de botelló i al turisme que s'ha instaurat en el nostre territori, volem precisament un turisme cultural. Per això el patrimoni també serà molt important, el patrimoni i el territori. La gent vol paisatge i vol cultura. I això és un turisme que deixa diners, és un turisme respectuós, és un turisme que estima el que va a veure, perquè és un turisme que sap el valor que té el que va a veure i el que va a gaudir. No? Volem recuperar el carrer i els espais públics per a la cultura. I donar seguretat i cobertura als artistes del carrer que en aquest moment estan també molt maltractats per moltes ordenances. Sempre n'hi ha dos models. Uno pot comprar en la gran superfície o comprar en la tenda del seu barri o del seu poble. El mateix passa amb la creació cultural.
Nosaltres, en coherència amb això que volem, la proximitat, l'intercanvi a xicoteta escala, el que la riquesa es quede en la nostra terra, el que hem fet és agarrar a músics valencians, tant per a parir la cançó, perquè jo crec que aquesta cançó està parida, com se parixen les coses vives i els éssers vius, i hem triat també a músics valencians que ens acompanyaran durant la campanya i que quan senteu una xaranga per el carrer sabreu que ha plegat l'alegria perquè ha plegat compromís amb la seva campanya. Una vegada escoltada, vos explico algunes cosetes. La primera és que Mònica, quan em planteja el projecte, em deia és que tenint en compte la situació d'emergència social, els episodis grisos, no? Tota la campanya dura que van haver, perquè se van a parlar de coses molt fonamentals i de coses molt, molt dramàtiques, hem d'obrir una finestreta d'esperança per a la gent i per tant ha de ser una cançó una miqueta més alegre. En aquest sentit, els instruments de vents i tota la producció l'han fet pensant en això. Per exemple, la veu que canta és una xica que es diu Núria Pallarès, que és de Castelló, el baixista que toca és Alfred Lorente i el bateria és Gus, perquè fa el Gus, que també s'ha encarregat en companyia d'Ocel de fer l'arranjament de la xaranga, que després escoltareu en directe, i en rigorós directe. I el fet de que sigui una veu femenina també és una manera de fer més suau, no? De fer més enèrgica. Hem buscat una veu de soul, perquè Núria sol cantar soul, que és una veu enèrgica, però femenina, que també li anava molt bé a la campanya que estem fent també molt en femení. I la producció s'ha fet en els Estudis Millenia de Ciutat de València, pel que dèieu abans d'apostar per la indústria i per apostar pel comerç local, no? Pues en aquest cas per les produccions locals. I després el productor artístic del que és el tema ha sigut Toni Xuclà i s'ha mesclat en l'estudi Microcosmos i després s'ha masteritzat en Cat Mastering, que això sí que és en Catalunya. L'objectiu, i esperem que s'hagi complit, jo veia gent que ja estava manejant el peuet, que això era l'important, és que s'apega com el pegament, no? Que la gent se'n vagi en el cap amb una sensació amb el record, no? D'un tema molt alegre, molt esperançador, molt engrescador, i que això sigui la sensació que té quan se'n va d'un acte polític de compromís. Thank you.
Thank you.